Precisament que parlàvem amb el Guillem i amb el seu judici que s'ha celebrat aquesta setmana, una de les conseqüències, i no l'única, no, de tot el que ha significat els fets de la tardor del 2017, volem parlar amb dos homes, amb dos periodistes i dues persones, jo diria, molt influents. Hola, Màrius Carol. Què tal? Molt bé. Hola, Jaume Roures. L'influent és ell, eh? Ah, tots dos ho sou. Ho sou i força. Jo crec que em guanya i fa una coqueteria. Bueno, ara en parlarem de tot això, perquè amb vosaltres vull parlar... De la coqueteria. A veure, aquí dels dos és més coquet, doncs. Mira, em diuen que us podeu treure la mascareta si guardeu la distància de seguretat, i de fet aquí així us veiem una mica. Però aprofitant, com dèiem, que parlàvem del judici del Guillem, no?, i de com tots, tot el país, però vosaltres des dels vostres respectius llocs, no?, d'influència, que deia, des de la direcció de La Vanguardia, des del grup Mediapro, i a més des de l'edició, no?, i com a editor del diari Público, com es tractava, no?, tota la informació que arribava i que estava passant, i de quina manera el poder i els polítics i els governs influencien o no la nostra feina. Vull parlar de tot això amb vosaltres i, a més, aprofitant que estàvem parlant del judici del Guillem, aquest diumenge, Jaume, a TV3 s'estrena una sèrie de documentals, no podem dir així, una docusèrie, sí, sí, sí. Una docusèrie sobre el judici, que ara vull que m'ho expliquis, perquè heu aconseguit parlar amb gent que no havia parlat fins ara. Anem a parlar-ne? Sí? Som-hi. El judici. Bueno, demà al dematí tenim el Baena. És l'autor intel·lectual de tota la teoria de la concertació. Sí. Llavors hem d'anar a desmuntar el seu relat fàctic. Hi ha tres homes protagonistes, no?, d'aquesta història repressiva. Baena, Llarena i Marchena, no? La declaració de Daniel Baena és un dels testimonis més esperats del judici. Tácito és un policia que va assumir la responsabilitat de liderar aquesta investigació política, des de la perspectiva d'algú que defensa unes idees ideològicament contràries. ¿Es usted usuario o propietario? No. ¿Y yo seguía esa cuenta? ¿Tenía acceso o utilizó esa cuenta en alguna ocasión? No, no. Desconozco si tenía o no un perfil anónimo, desconozco también si las defensas consiguieron acreditar eso, perquè això hi ha que provar-lo, és a dir, quan tu imputes a algú en algo, tienes que provar-lo. Hi ha molt bones declaracions del Zaragoza. Declara molt bé en Zaragoza. Sí, Zaragoza declara molt bé. M'agrada molt, com a testimoni m'agrada molt. Diumenge podrem seguir veient més coses que es veuen en aquest documental que ha produït el Jaume Roures i que es veuen imatges inèdites, perquè, diguéssim, va ser un judici televisat que, no?, a diari veiem imatges, però ensenyeu coses que no s'han vist. Bé, el que passa que la missió del judici, allò que era, vull dir, no has de deixar realitzar amb llibertat, ja hi havia unes càmeres que no registraven el que estava passant, no?, sinó que donaven un pla general i una visió determinada del judici. Nosaltres el que volíem fer, i per això és una sèrie, bueno, no només perquè el judici va durar mesos i mesos, sinó perquè fèiem el seguiment del judici com a tal des d'altres perspectives, perquè fèiem el seguiment i el punt de vista dels advocats, i els advocats, no cadascú, però hi havia diferents maneres d'enfocar el judici i la defensa dels seus patrocinats, assenyalàvem, seguíem el treball de les famílies i el patiment de les famílies. I després, doncs, vam seguir i vam parlar amb exjutges del Tribunal Suprem, amb el fiscal Zaragoza, i amb gent d'Amnistia Internacional, amb Nobels dels Drets Humans, i amb juristes diversos de l'ONU qualificats per opinar sobre tot el que estava passant. Home, ara ho deies, el fiscal Zaragoza, que no deu haver estat fàcil que parlés el fiscal Zaragoza, no?, en aquest documental. No, però ja havíem intentat parlar amb ell quan vam fer el causa especial i no es va negar radicalment. Li va poc parlar amb periodistes, eh? Sí? Sí. Som un gremi que... No, hi ha gent que la rebutja, que no vol saber-ne res, i hi ha gent que li agrada. Més enllà de les instruccions, diguem, no cadascú té un tarannà determinat. I l'Arcarazó, no només amb la sèrie, sinó amb els contactes amb el Zaragoza, va fer un bon treball que ens va permetre parlar, i a més era una també de les estrelles del judici, no?
Ah. I jo, un dels advocats del judici, que el vaig incorporar com a columnista de La Vanguardia, que és el Melero. Sí. Boníssim. Perquè ell va fer jo crec que va fer un llibre que l'encàrrec, es va titular L'Encàrrec, en català i en castellà, sí, que és més que un llibre, és que pràcticament, explicant una mica el que passava allà dintre, és capaç de situar-te perfectament. És que és pràcticament una novel·la negra. I te'n dones compte d'una cosa. És a dir, ell ho ha explicat molt bé i ho explica en el llibre. Clar, ell intentava fer una defensa tècnica, però estem davant d'un cas polític, amb la qual cosa deia, és que, clar, era molt complicat moltes vegades poder fer defenses de persones que després, com que assumien el que havien fet i que consideraven que no era un delicte, etcètera, etcètera, t'estaven desmuntant tota la feina de l'advocat. Mm. I ell, per exemple, un enfoc diferent dels altres. Sí, sí, sí. Ell tècnicament era impecable. Però, clar, perquè ell pogués posar totes les eines damunt la taula per intentar salvar-los, o com a mínim els que ell representava, els altres tenien que fer tres passes enrere. I políticament això no tocava. Complicat, eh? Sí. No, i hem vist imatges que estaven com tots els advocats allà reunits, i teníeu allà una càmera. Bé, és que el seguiment més important va ser amb els advocats. Uh-huh. Diguem-ne, perquè cadascun dels processats doncs, era un món, alguns tenien les mateixes acusacions, altres no, hi havia enfocs diferents. El del Melero no és un, que per cert m'agraden més els articles de La Vanguardia que el seu llibre de L'Encàrrec, per qüestions, lògicament, d'enfoc polític, encara que és un gran fitxatge. Jo em vaig relacionar molt amb ell arrel del tema del Quim Forn, del 100.2, etcètera. No? Però al final totes les estratègies, el resultat estava predeterminat. Jo crec que això ho havíem explicat el causa especial, l'única discussió real que hi havia en aquell moment, crec jo, el Suprem, era si els hi posaven 10 o 15 anys. I llavors, allò en funció de les conjuntures polítiques, etcètera, doncs es va materialitzar. No? No, és que ni tan sols hi ha lògica a les condemnes, perquè pràcticament a tothom per coses diferents, vull dir, els Jordis són casos molt diferents que els consellers, etcètera, i les condemnes pràcticament són les mateixes o pitjors. Amb això vull ratificar que estava el peix venut. Després, no? Si era blanc o blau, doncs depenia d'altres circumstàncies. I jo crec que, a més, a la sèrie es veu clarament això, no? Com tracten els presos, què accepten que es discuteixi, què accepten que no es discuteixi, quins vídeos es poden passar i quins vídeos no es poden passar, com el Pérez de los Cobos no el confronten amb la seva muntanya de mentides evidentíssimes, etc. I això és el que intentem explicar en aquests capítols, que 8 són molts, però... Bueno, doncs escolta'm, estarem atents a aquest primer capítol el diumenge. Jo deia que les hores greus d'aquest país, que ja en portem unes quantes, diguéssim, des de la tardor del 2017, no sé si a nivell professional han estat dels complicats o dels més complicats de la vostra carrera. Jo crec que sí, vaja, no tinc cap dubte. I jo recordava dues coses abans de venir aquí, no? Una frase de l'Italo Calvino que diu cada història és la història d'una catàstrofe infinita i el que cal fer és intentar sobreviure, no? I jo, com a mínim, el que em vaig plantejar com a director del diari el dia que em van dir si volia agafar el càrrec és que això tenia que ser gairebé una màxima, eh? No tan sols sobreviure jo, sinó que el diari se'n sortís, que el diari no quedés arrossegat per l'actualitat, per l'emoció, per tot el que estava passant, no? I l'altra qüestió és que, esclar, ocupar un lloc com el de director d'un mitjà de comunicació, com és La Vanguardia, té una complicació especial, per una raó. Perquè, per exemple, el diari té una edició en català i una en castellà. I el públic objectiu és diferent, té tota la lògica. No és exactament el mateix públic. Hi ha més sensibilitat sobiranista, com és fàcil deduir,
entre la població que, els subscriptors de La Vanguardia en català. Llavors, en el moment, diguem, més intens, a l'octubre del 2017, et trobaves que rebies cartes de gent indignada, alguns subscriptors que et deien, en dono de baixa. I tu tenies que mirar per què es volien donar de baixa. I hi havia els dos casos, els que deien, escolti, vostès, per exemple, gent, alguna persona fins i tot que jo vaig contestar, que et deia, escolti, jo entenc que La Vanguardia no és un diari independentista, però és que jo tampoc ho era. I el que ha passat és que jo no ho era, però m'he tornat. I jo esperava del meu diari que també es tornés independentista. I tu li deies, home, miri, escolti, és que això té un propietari, la història de La Vanguardia és una altra, intentem ocupar la centralitat, i a vegades els convencies. Però la gent et feia aquesta reflexió. Jo tampoc ho era. Com és que no m'acompanya el diari? I per l'altre costat hi havia gent que deia, escolti, vostès haurien de ser més durs amb el món de l'independentisme, vostès estan intentant establir una certa equidistància que no és el que toca en aquests moments, no? Amb la qual cosa rebies pels dos costats. Una vegada, anant amb l'actual director del diari, el Jordi Juan, vam anar a dinar, devia ser al voltant del 2017, i anàvem al petit comitè. I anant cap al petit comitè, al passatge de la Concepció, ve un tipus a escridassar-me, i al cap d'una estona d'escridassar-me no sabia si m'estava criticant per una cosa o per la contrària. I vaig dir, escolti, però vostè, aviam, vostè què pensa? I quan el tio es va calmar i tal, vaig donar-me compte que justament era una persona que era, bueno, el més llunyà un independentista, i que considerava que el diari tenia que ser molt més agressiu. Vol dir que no és fàcil, no? Ara, jo sóc dels que penso que hauré fet coses millors i altres pitjors, però que hem aconseguit salvar una cosa, no? La Vanguardia com un cert espai de trobada. O sigui, al final, La Vanguardia és un diari atípic per moltes coses. Tu mires un diari de Madrid, qualsevol, i tots els que escriuen tenen una determinada orientació política. El País té els seus, l'ABC té els seus. A La Vanguardia tu pots trobar un punt de vista i el contrari, un independentista i un no independentista, un podemita i un senyor proper al PP. I això, aquesta pluralitat, jo crec que és una de les gràcies del producte. Tu recordes com un moment a nivell professional complicat a la teva vida, a la teva carrera, Jaume? Aquesta època, aquesta tardor del 2017? Jo sempre veig el got ple. Llavors, és un procés on hi ha hagut una mobilització històrica durant anys i anys, amb l'actitud pacífica, però al mateix temps serena, contundent, on la gent ha tingut elements per formar-se les seves opinions, etcètera, etcètera. Vull dir, vaja, això la gent de la meva edat o que hem estat en moviments anteriors, doncs era una cosa novedosa per l'amplitud. I si fem comparacions a altres mobilitzacions al món, doncs això no s'ha donat. Per tant, en cap moment ho vaig viure malament. Què he vist malament? Vist malament, doncs, els processos els mals que el partidisme crea i ha creat durant tot aquest d'allò. Veig malament, perquè l'altre dia, diguem, jo no estic d'acord amb el Cercas, però em sembla brutal el tipus de campanya. Vull dir, a mi, els hiperventilats no són conscients del mal que fan a la mobilització de la gent, a la serenor, però a la serenor, que vol dir reflexió sobre què fem, cap on anem, per què i amb qui, a creure que la democràcia realment ens apel·la a tothom, i tothom vol dir tothom, pensi el que pensi, i el que ha de determinar la relació amb la gent és el que fa, no el que diu o el que pensa. I aquests hiperventilats, que a les Espanyes encara en tenim més, llavors d'aquests no se'n parla tant, perquè suposo que el Mario, que a més vam anar a fer unes conferències a Madrid junts i tal... Vam anar a fer unes conferències sobre hiperventilats? No, sobre el procés. Sobre el procés. Hi havia hiperventilats allà, també? Sí, sí. Venien ventilats de casa. Però són d'aquells que jo, en un moment d'aquell dia, els hi vaig dir, però tots veieu TV3 aquí, no? Perquè tots... Tothom tenia una idea, tothom tenia una idea molt formada del que passava aquí, no? Sí, passa que tothom en sap molt de tot i després... Bé, en fi, no em feu parlar. Escolta, qui t'anava a dir tu que dirigint La Vanguardia passaria tot el que ha passat?
Perquè, clar, des del camarot del capità, que és com titules, les teves memòries de l'època procés, diguéssim. Sí, no són memòries. Bueno, memòries periodístiques. Les memòries les escriviré d'aquí uns anys i explicaré algunes coses que aquí no explico. Però aquí sí que és una manera... Jo què he volgut aquí, no? És mirar una mica pel retrovisor, que va bé de tant en tant. Si mires tota l'estona pel retrovisor mentre vas al cotxe, tens un accident. Però de tant en tant mirar t'ajuda a veure el que passa pel darrere i el que queda per davant, no? I aquest és un intent una mica d'això, no? I la paraula, el camarot del capità, no és perquè en aquest país d'un temps aquí totes les metàfores són nàutiques. O sigui, això del... En fi, sembla que tot tingui a veure... Sembla que sigui aquest un país de navegants i, en fi, fa molts anys que no ho som. Però a la Diagonal hi ha tradició nàutica, no? A la Diagonal hi ha tradició nàutica, sí. Quan passen els iots cap al Saló Nàutic, passen per davant de la Diagonal. Jo crec que és això el que volies dir. Però, no, bromes a part... Sí que és, o sigui, la metàfora ve d'unes memòries, aquestes sí són unes memòries, del Juan Luis de Brián, que ell explica que treballava al diari Informaciones, i al front de la Informaciones hi havia un periodista que es deia Jesús de la Serna, que es diu Jesús de la Serna. I el Jesús de la Serna, el dia que el van nomenar amb ell, devia ser l'any 70 i tants, que el van nomenar cap d'informatius de Televisió Espanyola, el Jesús de la Serna va dir, ara veuràs el que és la soledat del capità, perquè el capità menja sol al camarot. I l'altre es va sentir, el Cebrián es va sentir com si tingués, bueno, com si li haguessin posat pràcticament una púrpura, no? I jo el que dic és que tampoc n'hi ha per tant. O sigui, primer, soledat... Però perquè el llibre no pares de dinar, però amb gent, Bueno, has passat el dia en un restaurant. Ho has vist o no? Has passat el dia menjant, Marius Carol, des d'aquest director de Vanguardia. Bueno, és un costum que tenim els humans. No, cada dia del món. O sigui, jo no ho sé. Per exemple, amb aquest senyor, quantes vegades hem trobat menjant? Unes quantes. Sí. Vull dir, també menja, no pensis, No, fins ja m'imagino. Veiem partits de futbol, Però, bueno, bromes a part. Hi ha alcohol en aquests dinars? És que és important, perquè, clar, en aquests dinars és quan hi ha exclusives, quan... No, ho fem veient partits del Barça. Sí, quan el Barça juga fora, llavors veus el Màrius en un estat que mai, llegint-lo i tal i qual, podries pensar... No, però, Màrius, jo el que sí que et volia... Sí que és veritat que, llegint el llibre, per exemple, i repassant els anys que tu has estat director a La Vanguardia des del 2013 fins al 2020... Passat tot. Bueno, perdona... És que ho he apuntat, abdicació del rei, moció de censura a Rajoy, tres presidents de la Generalitat, 155, 9N, l'1 d'octubre, la deixa d'en Pujol. La caiguda dels infants de Pujol. Els atemptats de Barcelona i Cambrils. Clar, i dius... Presidents del Barça, la presó, el que vulguis. El que vulguis. Qualsevol cosa que se t'acudeixi ha passat en aquests anys. Sí, hi ha una frase que recordes de... Tots dos heu estat en contacte. Diguéssim que els vostres telèfons acostuma a trucar gent que la resta de mortals no truquen, diguéssim. Això és així. I, per tant, teniu contactes amb gent important. Ell és més internacional amb això, eh? O sigui, trucant número 0... Bueno, jo em guanyo la vida viatjant, ara ja no, perquè hi ha pandèmia, però... A tu no t'ha trucat mai Woody Allen? Woody Allen no m'ha trucat, no. Veus? Això ha sigut el Jaume Roures. No, però, per exemple, en aquest llibre del Camarot del Capità sí que explica gent amb la que t'has trobat, segurament la majoria d'ells també ha coincidit amb en Jaume Roures, i jo m'he quedat amb una frase que expliques, perquè per això deia que volia parlar una mica de com els governs, el poder, els mitjans de comunicació, com casa tot això perquè cadascú pugui fer una mica la seva feina sense les màximes interferències que acostumen a succeir. I cites el Pujol moltes vegades, però una de les frases que se li atribueix a l'expresident que és més fàcil comprar periodistes que un diari. No, és que ell... Jo l'havia tingut com a empresari, el Pujol. Jo vaig estar 2 anys al Correu Català i era l'empresari. Sí, i el renyava. Bueno, ell ha renyat sempre. O sigui, això no forma part, diguem, per poc que coneixes el Pujol, saps que tens el risc que et renyi. I a vegades, doncs, jo feia informació política i, clar, que et renyava. Però és fàcil comprar... És més fàcil comprar periodistes que un diari. No sé si que un diari... L'expressió era més o menys... Jo m'he equivocat comprant periodistes perquè seria... comprant diaris perquè hagués estat més fàcil comprar periodistes. Ell, hi ha una expressió, que em sembla que és de l'Arcadi Espada, que diu que ell, més que president de la Generalitat, volia ser el redactor en cap de Catalunya. I jo crec que aquesta és més encertada. O sigui, a ell li agradava, li entusiasmava el periodisme. Per això ho fan tots els responsables polítics... Sí, però és que ell ho feia personalment. De major o menor grau. O sigui, ell no enviava el cap de gabinet o el cap de premsa o el que reparteix les veces. No, no, no. Ell trucava directament al director.
Mm-hmm. El Cebrià no feia al revés, el Cebrià no el que els deia als polítics el que havien de fer. Bueno, això són maneres d'intervenir. Però és veritat que ell portava, jo crec, un periodista amagat dintre. No? Li agradava molt escriure. Vull dir que... Qui té més poder, un governant, els governants en general, o un periodista que disposa, que té una portada d'un diari cada dia a la seva, disposició? Jo crec que els dos tenen poder. Home, ja, depèn, però... De què depèn? Depèn de quina mena de diari tens i depèn de quina mena de poder tens, però no... Vull dir, els diaris condicionen, es diu que condicionen l'agenda o que assenyalen l'agenda, però els diaris, sobretot els de paper, que són els històrics, tenen molt de pes amb l'actitud dels polítics. Tu, en un digital, pots dir moltes coses que si les poses en paper, al cap de 5 minuts està trucant tothom, saps? Això, ja siguis, diguem-ne, un diari petit de paper, o ja siguis un diari més gran, que també truquen, però amb una altra actitud, amb més, diguem-ne, respecte o por, t'envien algú que t'ho diguin, excepte en el cas del Pujol i algú més, que, vull dir, que hi havia aquesta proximitat, o ell sempre se l'ha pres, no? Com quan apareixia a qualsevol poble i coneixia el metge, el farmacèutic, el capellà i l'infermera. Però, vaja, clar, el polític depèn d'on estigui. El president de la Generalitat té molt poder, doncs, relatiu, depèn de qui s'enfronta, no? I determinats diaris, doncs, tenen molt poder, també depèn de qui s'enfronti, sobretot si el polític sap passar d'aquestes pressions, perquè els diaris al final estiguin ben fets, com La Vanguardia, que és un comentari que hem tingut sempre, sí, mútuament, o altres d'aquells de barricada boja, que ara n'està ple, a la dreta, al centre i a vegades a l'esquerra, doncs, si ets capaç d'abstreure't d'això i fer tirar endavant les polítiques que tu creus que defensen això que se'n diu l'interès general, del qual jo crec que tothom se n'ha oblidat, però que formalment existeix, doncs llavors no tenen tant de pes. Si em permets, el polític té un avantatge, perquè el despatx del director pot tenir més o menys mística, però, en fi, dura poc. En canvi, el que mana acostuma a estar en un lloc en què les parets transmeten el poder. És a dir, no ho sé, jo explico que al principi de ser director, una persona que jo coneixia bé, l'Artur Mas, que en aquells moments era el president de la Generalitat, un dia s'enfada, em truca, i jo li dic, escolta, Artur... O sigui, veia amb un titular i va veure mala intenció, el que sigui, no? I jo li vaig dir, home, ens coneixem i tal, no, tu creus que jo... I va haver-hi un punt de complicitat amb la conversa, perquè segurament ens coneixíem molt i havíem estat en altres escenaris i en altres moments de la història, que em va dir, escolta, tens tota la raó, què fas demà per esmorzar? Dic, no sé, esmorzo amb tu. I em va convidar al Palau de la Generalitat. Quan tu t'obren les portes del Palau i esmorzes amb el president del teu país, tu, vulguis que no, has de ser molt dur, eh? O sigui, tu estàs un esgaló per sota i pots tenir tot el diari i tal. Després, quan surts, pots fer el que vulguis. Però l'escenari és potent. Sí, però t'ho expliques, per exemple, Màrius, que, per exemple, quan ets director, no, i has de decidir, s'han de prendre moltes decisions i has de dir, bueno, com titules demà? O publiques un editorial, un titular a 5 columnes, no, que això en parles molt, que no agrada, i dius, i l'endemà et trobes que una campanya de Generalitat ha desaparegut del diari. O que potser, per exemple, reps trucades d'algú que no li ha agradat alguna cosa que has publicat. No? Això ha passat sempre. Això ha passat sempre i això forma part de la lògica dels diaris, de la lògica del poder, de la lògica de la política. És a dir, els polítics intenten influir en els periodistes i els periodistes intentem, diguem, arreglar el món, no? I entre tots plegats el desarreglem força. Mira, no sé si... Jo deia, persones que segur que heu conegut tots dos. Parles del Rajoy, és un dels que et va trucar, Mariano Rajoy, quan et van fer director, i et va dir, no et precipitis mai a l'hora de prendre una decisió, espera, és molt possible que si no fa res, les coses es resolguin soles. Sí, i en una segona ocasió em va, fins i tot, em va dir el percentatge, diu, en el 80% dels casos, les coses se solucionen soles. Quan fas memòria ara, penses, pues, té raó, però no diu res del 20% en què no se solucionen, perquè jo crec que un dels problemes
Un dels problemes que es troba Rajoy és que es pensa que això de Catalunya es solucionarà sol, que es cansaran, que és una cosa de l'Artur Mas que, com que li va agafar la crisi econòmica, etc., doncs va fer una fugida cap endavant i això ja decaurà. Això és el que acaba pensant el Rajoy. I la prova és que no fa res. O sigui, ell tenia possibilitats de fer moltes coses, però finalment no va fer res. O sigui, hi ha fins i tot allò de l'operació diàleg, que fins i tot van muntar al Palau de Congressos un vídeo espectacular amb una pantalla enorme i tal, i no sé què, va venir ell, la Soraya, venir no sé quants ministres a dir, en fi, el que faria, no? Un diari de Barcelona va titular, nosaltres no, Lluvia de millones, que semblava allò... Encara no ha arribat. La informació de la grossa de Nadal, Lluvia de millones. I al cap de 15 dies s'aprovaven els pressupostos i no hi havia ni xirimiri de millones. Amb la qual cosa dius, ostres, això va acabar... Sí, va començar l'operació en diàleg, que jo crec que en algun moment es va posar sobre la taula i va intentar doncs, liderar Soraya Sáenz de Santamaría, i jo, fins on jo sé, va ser boicotejada des del minut 1 per la Dolores de Cospedal. Yeah. I aquí hi ha una frase al llibre que a mi em va deixar... astonished, que diuen els anglesos. Em va deixar... Ostres, atordit, em va deixar molt copsat, no? Que és, devia ser mitjans de setembre. I a mitjans de setembre, un dia, un dissabte a la tarda i tal, rebo una trucada de Rajoy i tal, no? Per comentar una sèrie de coses i tal, que tenia ganes de comentar, i en un moment donat em diu, oye, y estate tranquilo, que no enviaré los tanques por la Diagonal. I jo penso, què m'està dient? O sigui, què puc entendre jo d'aquesta frase? Puc entendre que algú ha fet un paper, com a mínim ha fet un paper, dient que segons com vagi a l'1 d'octubre, doncs, podem enviar els tanques per la Diagonal. Això no deixa de ser una cosa que jo intueixo. Ningú ha vist aquest document, però jo tinc la certesa que algú, i en aquells moments que era ministre de Defensa, és fàcil saber-ho. I qui és... Aquí la pèssima gestió de l'1 d'octubre, la gestió repressiva de l'1 d'octubre, d'on surt? De la gent pròxima a la Dolores de Cospedal, del Ministeri de l'Interior, i concretament del secretari d'Estat. Són els tancs del segle XXI, l'1 d'octubre són els tancs del segle XXI, hi ha un nano, Guillem, el que hi havia abans, és una de les víctimes d'aquests tancs. Sí, entenc el que dius, però el Rajoy tenia una línia política. Que hi ha sigut fent un paper dient que sí, pots enviar aquí la Bruneta. El Rajoy tenia una línia política que era judicialitzar el procés, passar-li el mort, diguem-ne, als tribunals que venen d'on venen i estan a la seva composició, hi ha la gent que hem vist durant aquests anys, i això era una posició política. Que així ell es treia de sobre una mica de la runa perquè no es posava a dintre i buscava una solució pactada, és que ell no volia una solució pactada. Això és incapaç de... Bé, ho veiem aquell dia a Madrid i en general ells són incapaços d'acceptar això perquè hi ha coses que no es poden tocar. Malgrat que hi ha hagut presidents del Tribunal Constitucional que han dit que l'exemple canadenc i que abria la Constitució espanyola, això no ho pots ni plantejar. El programa del PSOE, fins molt després del 78, defensava l'autodeterminació de los pueblos de l'estat espanyol. Això estava als seus estatuts i a la seva línia programàtica i ningú deia res, llavors a ningú li preocupava, no? Quan es va aprovar que Andalusia passava a formar part de les comunitats històriques, no es van complir les condicions que deia la Constitució, però es va arreglar perquè políticament s'havia d'arreglar, no? Perquè va haver-hi una de les províncies... Almeria, que no va votar en contra. Llavors, segons la Constitució, això no es podia acceptar, però es van fer mans i mànigues i es va arreglar. Per tant, ell no volia entrar en això perquè no els hi entra al cap ni amb ells ni a molts dels governants actuals i, per tant, ho va derivar a la justícia perquè així sempre hi ha l'excusa que t'has saltat les lleis o tal i qual. Però les lleis, en general, no es canvien. Les lleis importants no es canvien parlant. Hi ha capacitat d'interpretar-les. Al final, la política és la capacitat d'interpretar la llei. Quina relació has tingut tu amb el Mariano Rajoy?
No, jo molt, no? Molt poca. No, jo el vaig conèixer un dia, perquè l'havia al pont aèri. Trucava a Rajoy? Al pont aèri i ens vam sentar junts quan ell no era president. De... Sent president, per això no trucava, no, aixecava no, el telèfon no, no, i deia, no, no. Roures, no, no sé què, no? No, no, a mi no em passen aquestes coses, això no. Va, més noms. No sé si amb l'exministre Jorge Fernández Díaz has tingut alguna mena de relació. Bueno, vam publicar unes converses seves. Aquí anava, sí, no? Sí, a més, sí, vau fer el documental. I jo no l'he llegit, el seu llibre de memòries, però sembla que parla una mica de mi, de la monarquia i aquestes coses. No? Hi ha un dia que posem en perill. Jo el coneixia d'abans, però hi ha un dia, recordo, que tenia que anar-lo a veure amb un company del diari que havia treballat de director de comunicació en el passat del Ministeri de l'Interior, i anàvem camí de Madrid i ens va trucar quan estàvem ja a l'aeroport dient que estava 40 de febre i que és que no es veia en corda. L'àngel de la guarda no l'estava protegint en aquell moment. No estava guardant-lo. I jo tenia una cosa l'endemà, crec que tenia que veure amb el Pedro Sánchez, que en aquells moments no era encara president del govern, i bueno, ja em va anar bé a Madrid. I llavors aquest company, l'Albert Jiménez, em va dir, escolta, com que no tenim en qui sopar i tal, vols que anem a fer una copa? Presentaré un personatge que és interessant, que és el secretari general tècnic del Ministeri de l'Interior, i aquell dia jo vaig conèixer el Pere de los Cobos, el coronel Pere de los Cobos. Tenen coronel, em sembla que era en aquells moments Pere de los Cobos. I aquelles coses que té la vida, no? Em va donar notícia. El Pere de los Cobos. Em va donar notícia sense jo haver-la demanat. I vaig quedar sorprès, i quan vaig pensar, ostres, demà obrir el diari amb això, em va trucar el seu germà, que era el president del Tribunal Constitucional, i em va dir, no em pots fer això. I la notícia quina era? La notícia era que el dia de la proclamació de Felip VI com a rei, jo estava a Madrid, com tanta altra gent, entre ells Artur Mas, i l'Artur Mas se'n va abans de la recepció, junt amb el president del Tribunal Constitucional, i es van reunir en un monestir d'unes monges i tal a Madrid, una cosa que sembla que sigui molt misteriós, però és molt menys, no? Perquè al final és el lloc... L'Artur Mas va trucar amb el president del Tribunal Constitucional, el germà de Pere de los Cobos, i li diu, Francisco Pérez de los Cobos, i li diu, jo vull veure, ells es coneixien perquè havia sigut ell catedràtic de dret del treball a l'Autònoma, i es havia vist alguna vegada anys enrere a la Generalitat, i van quedar, però no volien que no ho sabés ningú. I llavors l'Artur Mas li va demanar màxima discreció. I al final estava l'home preocupat perquè on portava Artur Mas que no ho veiés ningú. I la seva secretària li va dir, jo vaig estudiar les monges i aquelles monges els podríem demanar que, en fi, ens deixessin una saleta i tal. I allà, menjant unes galetes i prenent un te i tal, les monges aquelles van dir, nosaltres vamos a rezar por ustedes para ver si todo sale bien. I van estar el Pere de los Cobos, el president del Tribunal Constitucional, i l'Artur Mas, parlant de si era possible, diguem, un referèndum pactat, si hi havia marge dins de la Constitució. Lògicament li va dir que la Constitució no podia arribar tant. No, perquè el Rubio Llorente, que també havia estat president del Tribunal Constitucional, deia que sí. Bueno, sí, no, jo ara no entro molt d'això, però sí que es va produir aquest fet. I aquesta és una notícia que jo, uns mesos després, tinc. I em demana llavors el president del Tribunal Constitucional, escolta, no podem donar aquesta notícia encara, i algun dia la podràs donar. Mira, sortit per aquí. Bueno, expliques, per exemple, ara que parlàvem de Jorge Fernández Díaz, expliques que va ser ell qui et va dir que Puigdemont seria qui substituiria Artur Mas, no?, la presidència. Sí, no és que parlés gaire amb ell, però em va dir una trucada. Jo estava a casa meva, estava prenent el vermut, a la 1 del migdia, i rebo una trucada del ministre de l'Interior, dic, deu haver-hi un atemptat o alguna cosa, i diu, t'ho vull dar una notícia. Dic, qual? Serà president de la Generalitat Puigdemont, Carles Puigdemont, l'alcalde de Girona. I dec dir que no ho vaig creure. No ho vaig creure, perquè no formava part, diguem, dels noms que estaven damunt la taula. I vaig pensar, com se li ha acudit? Quins serveis d'informació té?
Bueno, els serveis d'informació eren bons, perquè al cap de 5 minuts, al veure que no sortia la notícia a la web, va tornar a trucar. Escolta, que és veritat, ja t'ho pots ben creure. Llavors, clar, em vaig mobilitzar, vaig pensar, escolta, tens una notícia que segurament és la notícia més important de l'any i tu estàs fent aquí, mentre menges les olives, estàs fent una mica el préssec, no? I ràpidament vam poder comprovar que la notícia era absolutament certa. Una altra cosa és com ell va saber de la notícia. Quin telèfon tenia empunxat, no? Bueno, això ho has dit tu, això ho has dit tu. Jo no he dit res. Sí, ho he dit. Per exemple, també surt el rei, clar, tu, Màrius, durant molts anys... No sé si tu has tingut tractes amb la família reial... Jo he estat, quan treballàvem a aquesta casa, 3 anys seguint a tota la família. Vau coincidir amb el Màrius o no? No coincidíeu per això? Jo era 84 o 88. Jo vaig estar del 93, pràcticament el 2000. Estem allà. Doncs, evidentment, el paper de la monarquia també surt, diguéssim... Clar, no sé qui dels dos va sorprendre més, per exemple, la notícia de l'abdicació del rei. A tu et va sorprendre que el rei abdiqués, Joan Carles? Sí, però em va sorprendre perquè penso que aquesta gent està tan aferrada a la cadira que, per molt que raonessin objectivament, no?, l'anyus horribilis, etcètera, que no seria capaç de desfer-se de la cadira de la mateixa manera que també em va sorprendre que se n'anés a Abu Dhabi i que encara continuï allà, no? Sembla que la ruptura amb el Felipe és tan gran que una cosa acompanya l'altra, però sí que em va sorprendre. A mi em va sorprendre per dues raons. Lo de les comissions no em va sorprendre, però això sí. Si vols, després en parlem, però vull dir, com que s'ha saltat un tema a l'altre, jo tiro un moment enrere. A mi em sorprèn per dues raons. Una, perquè a mi em consta que una vegada la reina d'Anglaterra li va dir amb el Joan Carles de Borbó aquí quan s'ocupa el lloc, un es mora en l'exercici del càrrec. És a dir, és un principi, vull dir, està gravat pràcticament en lletres d'or en la institució. I, en fi, jo crec que el rei emèrit ho tenia bastant clar. I la segona cosa per què em sorprèn és que al cap d'un parell de mesos de ser director, un dia, doncs, vaig anar a veure'l amb l'editor del diari i entre les coses, no em diguis per què, la situació estem parlant del 2014, i em va dir dues coses. Una de les dues coses que em va dir és que, jo li pregunto, amb l'embolic a Catalunya no se us acudirà abdicar. No em diguis, o sigui, era una frase que no tenia massa sentit, però que la vaig dir, d'acord? I ell em va dir, no pateixis. Carai, quan... 4 mesos després, et dic que jo no m'ho crec. Quan arriben els primers rumors, jo dic, no, perquè què ha canviat amb aquests 4 mesos? Bé, havia canviat, diguem que la situació de deterioro de la institució era tan gran que, sobretot, tant el govern com l'oposició, tant Rubalcaba, que és l'home clau, com Soraya Sáenz de Santamaría, li fan veure al rei que si hi ha alguna possibilitat de salvar la Constitució és abdicant. Abdicat per salvar la monarquia, com volen fer entendre? Jo crec que això és com a mínim l'argument que van utilitzar i que ell accepta. I has mantingut contacte? No. Amb el rei emèrit? No. Tu no sé... No. Jo vaig veure el Felipe... Però la situació... No, que encara no era rei. La situació és estrambòtica. Em va cridar per fer un documental. La situació actual d'ell és estrambòtica, perquè al final... Com està? No està fugit... No està exiliat. Sí que està fugit. No, perquè tu estàs fugit quan et persegueix algú. Formalment no el persegueix ningú. L'altra cosa és que aquí hauria de donar més explicacions. Ni el perseguiran. Si et refereix a la justícia espanyola, no el perseguiran la Suïssa, ja ho veurem. Quina condició és? L'únic que pots dir és que és un expatriat, està fora del seu país, però és una condició molt rara. I què s'espera? Que es quedi allà tota la vida? Que es mori fora, és molt raro. Jo crec que deuen esperar una mica això, encara que... Sí, però... Sembla que aguanta. Però tampoc... L'imatge del... Però és la fotografia de la crisi de la monarquia i en part de tot el que la monarquia espanyola ha significat des del Juan Carlos fins al Felipe i tal, però... O sigui, imagina't la crisi de la institució, que el pare l'envien cap allà, el fill...
havia de venir aquí i no ve, jo també ho trobo exageradíssim, però hem de veure com ells ho viuen, no? Quan hi havia aquella entrega de despatxos a l'escola judicial, era, no? Si no recordo malament. O sigui, imagina't com ho viuen per acceptar que no venen a Barcelona per si passa alguna cosa. Vull dir, que ells tenen la crisi més interioritzada del que nosaltres la tenim, que l'Helena no, i la Cristina fora de la família, els nens amb les targetes blacks de l'avi, no? Uh-huh. Vaja, tot això no és permissible, no? Vull dir, ja sé que a la família real anglesa li han passat coses, no només veient The Crown, sinó seguint la seva història, però d'aquesta mena tampoc, eh? Vull dir, no és el mateix la Camila Parker Bowles que els 60 i pico de milions de la Corina, saps? Són coses, encara hi ha categories, diguem-ne, entre aquestes monarquies. Amb en Felip VI, eh? Has dit que sí que hi tenies relació, has dit abans, o com ho has dit? No, bueno, és que jo el vaig... Amb aquests 3 anys i pico que vaig estar voltant, sí. Jo vaig estar a la seva graduació i aquestes coses, i una vegada no el deixaven entrar en un restaurant perquè era tard i nosaltres, l'equip de TV3, hi estàvem a dintre. I... No van deixar entrar Felip quan era... Sí, a Canadà, sí. No el van conèixer, vols dir? Sí, no anava amb més estudiants i malgrat que tenia cara de bon nen, no el van deixar entrar i nosaltres estàvem amb l'equip de TV3 sopant com... acostuma a fer el Màrius al llibre. Jo sopars no, jo no acostumo, m'agrada sopar a casa, però dinar sí. No, llavors em va cridar, però fa molts anys, després de la pel·lícula sobre Fidel Castro, crec, perquè fes un documental. Sobre? Diguem-ne, sobre ell ell, sí. Sí, però després va venir la... Jo vaig dir que si tenia llibertat jo no tenia aquest problema, i la Letícia això no li va fer cap gràcia i no vam fer res. Però segur que hagués sortit una cosa... Altres coses que expliques, mira, ara que estem amb la família reial, és que, per exemple, Carles Puigdemont hi tenia molt bona relació amb Felip VI, no? Perquè dels anys... Va dir-ho ell. Va dir-ho ell, dels anys que era alcalde de Girona, i comentes precisament que la Laura Borràs, la presidenta del Parlament, ara quan estava de diputada a Madrid, no? Quan va fer la trobada amb el rei, no? Quan comença l'any, li va dir... Com és això? Com li va dir? Què li va dir de part de Puigdemont, no? Li va enviar un missatge? Sí, ell li va dir que li agradava més el rei que havia conegut que no pas el present. Que li agradava més el príncep de Girona que... Sí, li agradava més el príncep de Girona que no pas el... Sí, m'agradaves més quan eres príncep que rei, no? Sí, i el rei, i Felip VI ja rei, li contesta a mi també m'agradaves més quan eres alcalde de Girona que president de la Generalitat. President de la Generalitat. Va, que tenim aquí companys periodistes que encara no hem escoltat avui, que també tenen ganes, segurament, de comentar tot el que heu estat explicant. Vols començar tu, Susana? Com vulguis. Endavant. A veure, Cristina, jo voldria fer-li un comentari, si em deixes al Màrius. Deixo fer el que vulguis. I una pregunta al Jaume. A veure, el comentari... El teu és director. El meu és director, per tant, si li puc fer... Però encara mana molt, eh? Ja ho podia fer, si el director imagina't ser ex. No, vull dir, a part de felicitar-lo pel llibre nou i fer-li una mica la pilota, vull dir que sí que és veritat que quan va arribar, tal com explica el llibre, el Màrius a la redacció... Venia de la planta 17, que per la redacció de La Vanguardia la planta 17 és com molt amunt. La planta noble, no? Exacte, és allà on no arribes mai, només arriben ells. No, deia, va arribar i no tenia despatx. O sigui, donc fe que no tenia despatx, fins que va arribar a tenir-lo. I va marxar amb tot el carinyo d'una redacció que és duríssima i molt exigent amb els seus caps. Només volia dir això al Màrius, per tant, t'agraeixo públicament aquesta etapa i et desitjo molta sort amb el llibre nou. Jaume, Bona nit. Has estat molt objecte de crítica, sobretot per part de la dreta mediàtica. No sé si per la teva posició, corregeix-me si m'equivoco, però públicament has dit que estàs a favor de l'autodeterminació, però que no ets independentista. Jo no sé si aquests atacs que pots haver rebut de la dreta mediàtica, que són constants, això ha repercutit en la teva posició en el mercat espanyol, o dit d'una altra manera, si penses que hi ha alguna estratègia en contra de Mediapro fora de Catalunya. Bé, a mi el del victimisme mai m'ha agradat. Sempre he pensat que és una línia política i una actitud incorrecta. El primer problema és que les Espanyes, o sigui, en el llibre
del Màrius i en general, no? Aquí el procés s'ha preocupat molt d'Europa, i Europa, i Europa. I el procés no s'ha preocupat mai de la resta de l'estat espanyol. Perquè si no guanyes aquella batalla, o no neutralitzes, o no aconsegueixes una simpatia cap a, diguem-ne, cap al sobiranisme o al dret dels catalans a decidir que volem ser de grans, no tens res a fer. Vull dir que algú a no sé quin país o tal es pronunciï, doncs pot estar bé o malament, cosa que, a més, no passarà. A mi m'ha semblat sempre obvi, però l'important és el que passi aquí i a la resta de l'estat espanyol. Llavors, aquesta feina està per fer. I què passa? Que més enllà de les posicions de la dreta, etcètera, etcètera, hi ha una incomprensió total del problema polític, perquè a Espanya el tema de la democràcia, doncs, per dir-ho en paraules suaus, és nou, no? I encara no està arrelada. Llavors, això del dret a decidir, la sobirania, o sigui, que puguem votar si volem ser independents o no, doncs això no cap ni a la dreta, ni al centre, ni a molta part de l'esquerra. I després, doncs, bueno, ja jo abans explicava lo del Cercas, però això passa abundantment de l'altre costat. Evidentment que ens ha costat feines. No sé, per exemple, el canal del Real Madrid, per posar un exemple fàcilment identificable amb l'excusa de que és veritat que hi havia socis del Madrid que manifestaven públicament que como unos independentistas o los que hicieron el centro de prensa de l'1 d'octubre, doncs poden fer, o sigui, no parlem sobre professionalitat, etcètera, etcètera, sinó parlem sobre discriminació ideològica o política prohibida per aquesta teòrica Constitució que ens abraça a tots. I aquest concepte tan bàsic, no?, de la llibertat de la gent de tenir opinions polítiques, socials, ideològiques diferents, doncs no està assumit, no està assumit allà. I quan jo parlava dels hiperventilats, és que no està assumit aquí. No sóc editor del senyor Cercas, però que vingui el Cercas a explicar, doncs, el seu llibre, l'obra de teatre, em sembla perfecte, i que parli de política, lògicament, em sembla perfecte. El que no em sembla perfecte és que això generi dues coses. Una, els que diuen que no pot venir aquí, a quin món estem i a quin món volem estar. I dos, els que després es foten amb el que diu o manipulen el que diu, o etcètera, etcètera. No és la manera de resoldre els problemes, no? No? Som d'aquest costat, teòricament, els que diem si tant tol, qui hi ha el diàleg i tal, doncs el diàleg afecta a tothom. Però tenim molta feina pel davant, vull dir, això no s'arreglarà en 4 dies. Però, com deia abans, el tema és que no facis cas, no? Jo, dels meus fills, quan era adolescent, vaig aprendre allò que els deies una cosa i entrava per aquí i sortia per allà. Doncs és la meva actitud davant del soroll aquest. Javier. Hola, buenas noches. Muy interesante la conversación. Y yo me he sorprendido una frase que ha pronunciado Màrius, de cuando un director de un medio tan potente como La Vanguardia visita al president en el Palau, se siente un escalón o escalones por debajo. Y eso como metáfora me parece muy potente. Hablamos de la relación del poder con los medios de comunicación. Y en relación a esa metáfora, quería preguntarle si no consideran que los medios de comunicación, y sobre todo privados en Cataluña, desde hace tiempo, desde la época de Pujol, no han tenido esa sensación de un escalón por debajo y una ligazón excesivamente cercana al poder político, incluso económicamente. Se ha hablado mucho de las subvenciones, de la publicidad institucional, a la hora de marcar líneas editoriales que han sido quizás poco críticas con el poder político. Y en relación a eso también, ¿no creen que hay una gran parte también de la población en Cataluña que durante mucho tiempo se ha sentido huérfana de medios privados que no hayan sido tan cercanos o condescendientes al nacionalismo y ahora al independentismo? A ver, yo creo que aquí, a Cataluña, cada un pot, en funció del que pensa, o que li agrada, o que li interessa, o que vol saber, té mitjans de comunicació diversos. O sigui, jo crec
Vaja, no ho sé. No tinc la sensació que l'Ara, l'Avui, el Periòdico i la Vanguardia pensin tots iguals. Em sembla molt més monolítica la premsa de Madrid, que majoritàriament, com a mínim, la de paper. Estan tots amb... O sigui, com a mínim hi ha tres diaris que, en fi, que representen a la dreta i que a vegades coincideixen amb els titulars. I que es venen aquí també, que passi amb un diari esportiu, allò... derrota apoteòsica. Bueno, doncs això, que ho faci la premsa esportiva, ho entenc. Que ho facin diaris d'informació general, costa més. O sigui, aquí, moltes vegades, se'ns ha criticat coses, que no dic que no siguin criticables, els ajuts, per exemple, doncs, de la publicitat institucional, com si a Madrid no hi hagués publicitat institucional. És a dir, a l'època d'Esperanza Aguirre, bueno, era un festival. Era un festival. És a dir, i aquí ningú anava dient és que vosaltres, en fi, us dona de menjar l'Esperanza Aguirre. És a dir, el mateix que ha passat aquí ha passat d'altres llocs. O sigui, no siguem ingenus. És més, hi ha països, com per exemple França, que creuen que això de la premsa és una cosa prou sèria com perquè s'institucionalitzin unes ajudes perquè creuen que la democràcia sense la premsa estaria orfa. I hi ha ajudes formals a França pels mitjans, i no són públics, són privats. Vull dir que tampoc ens hem d'escandalitzar perquè hi hagin campanyes o que subvencioni amb uns cèntims cada diari venut en català. Jo crec que això forma part, diguem, de les regles del joc. O sigui, moltes vegades aquí se'ns ha vist com que anem darrere del govern. Bueno, darrere o davant. Finalment, per exemple, en el cas de La Vanguardia. La Vanguardia, com li pot passar al País de Madrid, són allò que en diríem un diari que forma part de l'establishment. Perquè és així, perquè hi ha diaris com ho podria ser, no sé, Le Monde a França, o com ho podria ser, no sé, el Times del Regne Unit, no? Jo crec que hi ha diaris que tenen una història al darrere i tal, i que intenten, bueno, portar-se bé amb el govern. Per això em sembla una forma de fer i de treballar que no acaba limitant la feina de la gent. En quant a la metàfora que jo volia fer, és que els palaus, sempre, si els periodistes no acostumem a ser... no acostumem a formar part de la burgesia, més aviat, en general, venim de condició una mica més humil. I els palaus sempre t'impressionen. Això no vol dir, i ho he dit, que quan surts del Palau després no et sents amb cap obligació. Dius el que has de dir, tal, però mentre estàs allà, carai, el poder. Els trons, vulguis o no, els trons impressionen. Per què ens agrada The Crown? Ostres, perquè és la prosopopeia del poder. O sigui, quan tu veus entrar el Churchill o la Thatcher a Buckingham Palace, es fan petitets. Dius, això és el guionista. No, això és la veritat. El qual no vol dir que després tu no hagis de ser condicionat per aquell moment i per aquella circumstància. Escolta, aquí hem tingut un president de la Generalitat, Quim Torra, que no va voler ocupar el despatx del seu antecessor, de Carles Puigdemont, i el va deixar, va fer veure que feia unes obres, no sé què, a mi me les va ensenyar, i unes obres... eren quatre totxos mal posats, vaig pensar, bueno, igual sí que hi ha una obra. Però què era? Un intent de mitificar, un intent de l'absència de Carles Puigdemont deixant buit l'espai. Bueno, això també forma part del que és els escenaris del poder. Gemma. Hola, bona nit. M'agradaria que em valoréssiu una mica en quin moment està el periodisme i si realment hi ha una crisi periodística en els nostres dies, ja no només a nivell de capçalera, sinó a nivell del periodista i la seva relació amb el poder. I justament amb això que deia el Màrius, no? La Vanguardia és establishment, no? Clar, llavors, es relaciona... té una manera diferent de relacionar-se un mitjà que és establishment amb el poder, no? També. I el que conflueix aquí al final és el poder que està al mig, amb la política i amb la premsa. Com es treballa tot això. I després, en el moment que estem, on l'objectivitat és el que marca el que ha de tenir un periodista, clar, aquí s'ha barrejat l'opinió de cadascú,
el sentiment independentista d'uns, el sentiment no independentista d'uns altres. Fins a quin punt, per això us preguntava, si em podíeu analitzar una mica en quin punt està el periodisme, si hi ha una certa crisi, fins a quin punt alguns han perdut l'objectivitat i fins a quin punt s'han relacionat uns més, millor o pitjor, amb el poder polític. Podem estar fins les dues. Podem estar, no, sí, perquè... No tenim temps, us demano brevetat. Així us escoltarem a tots dos, va, Jaume i Màrius. No, vaja, és que això és... No, però hi ha una cosa... Espera, fem... Una cosa, fem no, però una Màrius, cosa Jaume? Que volia dir. Aviam. Aviam. Després vas tu, eh? El que, o sigui, jo crec que una de les coses que estem veient els darrers anys és que la influència... Què és un mitjà de comunicació avui? És que ha canviat el concepte, la manera de relacionar-te amb la gent. O sigui, això que porto a la butxaca, que és un mòbil, avui ja es considera un mitjà de comunicació. És un mitjà de comunicació. Si tu quan fan els estudis, per exemple, a La Vanguardia, no?, o el General, o Comscore, et diuen a la gent, què et diu? Que això és un mitjà de comunicació, però és que per on més se segueixen les notícies que publica La Vanguardia no és en el paper, no és a través del teu ordinador, no és a través de la teva tauleta, sinó a través del mòbil. I també és veritat que s'han creat, bueno, des de podcast, blogs, webs, etcètera, bueno, hi ha... Al final, en aquests moments, hi ha molts actors nous que estan fent que tot aquest món estigui en canvi. El que hem de fer els mitjans de qualitat, que sabem que el periodisme és car, el periodisme val molt diner, és a dir, La Vanguardia té una vintena de corresponsals al món, que els hi has de posar una casa, els hi has de pagar cada mes, els hi has de pagar els desplaçaments, etcètera, etcètera. Això té un cost brutal. Llavors, nosaltres el que hem estat fent durant bastant de temps és, tots, és regalar la informació, quan és una cosa molt cara. I ara estem intentant donar-li la volta, dir, escolti, per això s'ha de pagar. Ja. I aquest és un fenomen lent. Ara, el New York Times té 8 milions de subscriptors. Ja no depèn de la publicitat, ja no depèn que li pugui donar una ajuda al govern de torn. I jo crec que hem d'anar cap aquí, i si tenim sort, doncs tindrem mitjans potents. Jaume, Roures. Bé, jo crec que hi ha que diferenciar dues o tres coses. Una és la propietat dels mitjans, perquè aquesta és una discussió que mai es vol tenir, però lògicament la propietat dels mitjans, com de les empreses o com del que sigui, determina l'orientació i, per tant, determina també fins on el periodista, per molt bon periodista que sigui, sap que pot arribar o el deixen arribar. He treballat molts anys en aquesta casa i et puc jurar que estic parlant de del començament, no? Això era, no era Jauja, però gairebé. Però també hi havia una consciència de diguem-ne, això que es diu les línies vermelles. Ara en què ens trobem? Que els mitjans de comunicació, en general, són de grans propietaris, de bancs, de fons d'inversió i tal, que a vegades veus independiente, però clar, si el teu propietari és un fons, voltor o no voltor, o és un banc, doncs la independència se le supone. Dos, abans feia la distinció entre els digitals, els de paper, i després parlaria dels confidencials, que per mi és una altra cosa. Els de paper marquen l'agenda. Marquen l'agenda social, marquen l'agenda política, i ho saben i ho exerceixen, no? Vull dir, el paradigma d'això era el Cebrián, que a més donava les instruccions, ho feia al revés, no? En lloc de que el truquessin, trucava ell per dir el que d'allò. Per això et dona... Has de tenir molt poder, però a més te'n dona molt. I després va perdre l'Oremus i hem vist com ha acabat ell i el seu grup. Però al final, aquest diari era un dels accionistes més importants, era l'HSBC, que és un banc que ha estat condemnat, i això ho haureu vist. O sigui, si li han posat multes mil milionàries a algú al món per tràfic de divises, per blanqueig de diners, narcotràfic, etc etc, és a l'HSBC, que ara no recordo si fa amb els últims moviments dels últims mesos, ja no hi és, però ha estat durant anys i panys. Per tant, això és relatiu. I l'agenda, com que la marquen ells, aquí hi ha dos nivells diferents. És a dir, una cosa és del que es pot parlar, no?
Vull dir, jo, per mi, quan allà diuen les fake news, tia, sobre el procés, la premsa, això que en diuen la premsa de Madrid, sense ànim de molestar ningú, el 90% del que es deia i es diu sobre el procés són fake news, no? Però això, d'això no se'n pot parlar, perquè, a més, es va realimentant. I llavors hi ha, diguem-ne, periodistes que juguen aquest paper voluntàriament, pot ser per posició política, pot ser perquè volen conservar la feina o tal i qual, però hauríem d'intentar tots, si volem, ja no que el tema del procés i l'encaix de Catalunya i Espanya es resolgui, sinó si volem fer un país habitable, democràtic, ampli i tal i qual, que això desaparegués, cosa que no passarà. La propietat de les cadenes de televisió és el mateix, no? Normalment tothom es queixa de TV3, però TV3 té el 15% de l'audiència, per tant, hi ha un 85% de l'audiència, d'aquest 85, el 80 és en castellà, no? Que, a més, políticament i socialment expliquen totes unes altres coses, és a dir, que el desequilibri que se suposa no existeix. La premsa digital sobreviu com pot, i els confidencials, bueno, fins i tot algun director de confidencials està condemnat per allò de fer xantatge, no? És a dir, et publico i tal, quan veus la publicitat que hi ha amb alguns dels confidencials, penses, hosti, per què aquestes empreses tan importants s'anuncien aquí, si això té el d'allò, la repercussió que té, no? Doncs, bueno, perquè tothom sap una mica, en aquest món, el joc que està jugant. Llavors, aquesta és la realitat, que això no pot ser, diguem-ne, ni ètica, ni professionalment, ni tal, bueno, ja ho sabem, però és molt difícil de canviar. Però per començar-ho a canviar, com a mínim se n'ha de parlar. I ja sé que aquests temes són tabús, perquè quan deia allò de l'agenda, l'altre dia, no sé on sortia, en un estudi, l'agenda també és geogràfica, no? Vull dir, la premsa i les teles, em sembla que era un anàlisi sobre Televisió Espanyola, que deia, Madrid, aquest mes, 58 vegades els informatius, València, dues, el vicepresident de Madrid, 48 vegades ha sortit a l'informatiu, la Mònica Oltra, vicepresidenta de València, una en tot un mes, no? Vull dir, tot això va deixant un pozo, no? I llavors la gent també rep la informació ja esquarterada, no? I en molts casos dirigida, però en tot cas esquarterada. Per tant, és molt difícil que tothom tingui els elements d'allò. Per mi el periodisme és rigor, respecte i responsabilitat a parts iguales. O fer allò que en dèiem de la informació coneixement. Però això implica una voluntat que trobes poc, diguem-ne en general. Magda, tu que ets directora d'un digital, precisament, no? La Marea.com. Sí, doncs, per mi avui és molt estrany, perquè he treballat a La Vanguardia i he treballat a Público molts anys. I quan sentia la Susana, allò de que la planta noble de dalt, no? Jo havia treballat a Pelayo, perquè era Pelayo en aquell moment, no? I allò sí que era la planta noble, i hi havia aquelles trobades on veies els caps que decidien coses i tu com a periodista de base no te n'assabentaves de res, no? I ara quan us sentia o quan es llegeixen els llibres o els articles que fan els exdirectors, doncs dius, ostres, per què no ho explicaves abans? Ara quan et sentia Màrius, que dius, això ja ho explicaré després, a mi em fa ràbia. Perquè, espera, un off the record no l'has d'explicar mai, mai. Però que no sigui un off the record... Depèn. Bueno, els off the records, vaja... Permets una cosa? Sí. El Bette Bradley va estar la nit en què va guanyar les eleccions el John Fitzgerald Kennedy, els matrimonis sopant. I van passar una sèrie de coses. I, a més, ell va dir que tenia que tallar-li el cap amb el director de la CIA, etcètera, etcètera, etcètera. Això no ho va explicar-ho en el seu moment. I al cap d'uns anys va escriure un llibre. És a dir, els off the records tenen un moment a la història. Perquè, si no, és que ningú escriuria memòries. És que ningú escriuria cap llibre. És que les coses, afortunadament, evolucionen amb el temps i s'acaben coneixent. O sigui, jo amb aquest llibre he explicat coses que crec que es poden explicar i algunes que estan al límit, perquè si no el llibre no tindria cap gràcia. Però, vull dir, jo no, en fi, això no em denunciaran, no em portaran a la Comissió de Secrets d'Estat. Hi ha alguna cosa que sí que jo crec que ja ho explicaré algun dia, també, com el...
salvar les distàncies com el Ben Bradley. Però com a ciutadana em preocupa molt. Per exemple, aquí heu parlat de com enteníeu el periodisme i això de portar-se bé amb el poder és l'antiperiodisme. O sigui, nosaltres estem aquí i estudiem que és per controlar, per investigar. Jo crec que a Catalunya tenim un problema que no s'investiga. Jo ara intento recordar investigacions periodístiques i només em ve al cap la de que tot el que ha passat en la pederàstia i l'Església, i és molt recent. Tenim uns capítols pendents que ningú no s'hi ha ficat, no? I amb aquells despatxos nobles, els que dèiem, després, per exemple, Lluís Foix, que va ser director de La Vanguardia, quan acaba, escriu aquell article, que, com era? Aquelles xocolatades al pati dels tarongers. Doncs és una pena no haver sabut aquelles coses o no fer l'autocrítica del periodisme, que crec que està pendent, i a Catalunya està molt pendent, no? Aleshores, també estava pensant, aquells despatxos, és un altre tema, però crec que és important, estan molt masculinitzats. Aquí no ha sortit cap nom de cap periodista dona, ni de trobada, ni de política. Són aquells sopars on aneu, aquells whiskies que us preneu a les nits, on es fan aquests pactes, que jo no sé, vosaltres, ho hem parlat molt, les dones, no? Aquí no hi accedim nosaltres, i vosaltres teniu aquesta informació que després es publica o no es publica. Els palaus no ens haurien d'impressionar mai, perquè és que si no, no sé què fem, no? I jo crec que m'agradaria que m'ajudéssiu a recordar quines investigacions, quins equips d'investigació hi ha ara mateix al periodisme català i quins temes, Jaume, quins temes t'agradaria fer, de, per exemple, una docusèrie de temes que en els que hem de saber més coses i que no s'estan fent. Què tenim pendent aquí a saber amb el periodisme català? El Público està dirigit i està dirigit per dones, no? Com a mínim, sí. Des de fa molts anys. A part de que vam ser el primer diari el 2007 que va sortir sense anuncis de prostitució i explicant el per què. Érem els únics, sigui dit de pas. Amb el tema de... Bueno, el tema, no, crec jo, no és... Aquí hi ha un problema real. La transició, i no vull parlar del règim del 78, sinó que la transició el que va crear va ser un maridatge entre la premsa i el poder, no? Perquè les condicions objectives, no? La sortida del franquisme, els pactes de la Moncloa, aquella transició modèlica, digui com vulguis, però és evident que allà es va crear un maridatge. A mi m'espanta quan m'entero això que el director del New York Times dina amb el president dels Estats Units i li diu quins canvis ha de fer, perquè no és aquest el paper dels periodistes i tal. Després ve la guerra del Golf i els diaris americans no diuen ni mu, no? Vull dir que és el contra d'allò. Però aquí venim, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest vici original de la transició. I llavors aquest maridatge ja va incapacitar, parlo en general, el periodisme de complir la seva funció de controlar el poder, perquè si al final entra la bodeguilla, el no sé què, el no sé quantos, doncs no fas la teva feina. Fas la feina que bueno, o que interessa, o que no molesta, o que tal i que qual. I aquest tema no s'ha canviat. O sigui, ho veiem amb el procés, vull dir, tota l'actitud d'això, i insisteixo, sense ganes d'ofendre, la premsa de Madrid és una posició política, no té res a veure amb la defensa de la legalitat o tal i qual, és defensar el poder tal i qual està instituït, doncs perquè creuen que és el seu paper, no denunciar, sinó mantenir-lo, perquè, entre altres coses, perquè com hem vist quan parlàvem de la monarquia, les institucions són molt fràgils. La monarquia, els tribunals, mai s'havien posat en qüestió, mai havien estat tan en qüestió com estan ara. I llavors ells han pres, diguem-ne, gràcies a aquest maridatge o a aquest malentès, a d'allonsis. O quan el Partit Popular, amb els diners de la Caixa B, li dona amb el, com es diu, Federico, per Libertat Digital, no? Li dona, això està demostrat judicialment, doncs és precisament perquè hi ha aquest maridatge. I això seria el primer que s'hauria de trencar políticament. Llavors, cadascú faria realment la seva feina, crec jo. Màrius, vols afegir un apunt, alguna cosa? No? Ja està? He fet aquell d'això... Ja està. Ja està. Molt bé. No, vull dir que aquest... O sigui, clar, estem parlant de temes que jo entenc que són molt importants. Parlar del periodisme d'investigació, podríem fer una teoria aquí.
El periodisme d'investigació sempre és un periodisme de fons. Al final, si no hi arriba a haver-hi un traïdor, diguem, als serveis secrets dels Estats Units, no hi hagués hagut el cas Watergate. Perquè anaven, o sigui, i a més, es veu fins i tot amb la pròpia pel·lícula que es va fer en el seu dia, que quan es perdien els periodistes en les seves investigacions, tenien que baixar a baix en un pàrquing, que la garganta, la gola profunda, els deia, ei, cap allà. Vol dir que, o sigui, els periodistes tampoc són supermans. Al final, les grans històries que s'han explicat a la història del periodisme és perquè hi ha hagut algú que ha fet una traïció. Sempre és la mateixa història. I gairebé sempre és algú que està dolgut perquè ho han donat, doncs el van canviar de lloc, no li van pagar uns calés, no sé què. Però hi ha una altra cara de la moneda, que és que, diguem-ne, aquesta filtració, digue-li com vulguis, o aquesta feina, saps si aquell mitjà l'utilitzarà o no. Aquí és on està també una frontera, perquè tots sabem que arriben moltes informacions, i algunes molt grosses. L'altre dia a l'Oreta explicava el primer any d'aquesta casa que el Ruiz Mateos, que li vam anar a fer una salutació de Nadal, li va començar a explicar coses sobre la Casa Real i les comissions i tal, que aquí ningú va voler saber res. Estic parlant de fa 38 anys, però a tothom li han arribat informacions. Jo crec que la qüestió, o la línia, és quan envies aquesta informació, saps que te la publicaran o no. Per exemple, jo m'he trobat, ho explicava l'altre dia també, que de cop i volta et ve un redactor, diu, escolta, ve de fonts judicials, pam de paperassa al seu dia contra l'Oleguer Pujol. Suposadament, doncs, amb uns beneficis i tal de 3.000 milions, dius, 3.000 milions, de què estem parlant? Bé, aquesta és una informació que jo vaig agafar al subdirector d'Economia i dic, escolta, això té alguna base. Entre altres coses, 3.000 milions no era el que ells s'havien aixecat, sinó eren dues operacions, una a la venda de Prisa i l'altra d'uns terrenys del Santander. I tampoc que semblava una cosa. Però bé, això va sortir en un diari de Madrid a 5 columnes, com que havia blanquejat 3.000 milions l'Oleguer Pujol i va tenir els problemes que després va tenir. Què vull dir amb això? I jo què és el que vaig fer? Jo vaig fer, primer, consultar amb el responsable d'Economia del diari i que mirés aviat de què anava això. I vaig fer una altra cosa. Vaig trucar, quan vaig trobar-lo, al ministre d'Economia, el Cristóbal Montoro, que jo tenia bona relació. La relació també amb el poder serveix per això, per poder fer una trucada, tenir el mòbil i dir, escolta, tinc això, puc donar-li alguna credibilitat? Em puc creure que 3.000 milions us han passat al Ministeri d'Hisenda per davant i no heu sabut el que estava ocorrent? I ell em va dir, escolta, aquests papers, tira'ls a la papelera. La informació em sembla que era de l'UDEF. Escolta, aquests de l'UDEF, em va dir alguna cosa així com... Aquests de l'UDEF són molt dolents. Diu, els meus sí que són bons. És a dir, els policies que depenen, els inspectors d'Hisenda, aquests sí que són bons. El dia que entren a casa teva, diu, date por muerto. El dia que entren a tu casa, date por muerto. Però aquests, això, no em facis cap cas, tiro a la papelera. Vol dir, per què un diari de Madrid ho publica i nosaltres no ho publiquem? Doncs, escolti, perquè hem fet el que s'ha de fer. Quan a vegades et venen informacions que poden ser unes investigacions extraordinàries, has de mirar si no et volen colar un gol per l'esquadra. L'ABC no va publicar la compta del Trias perquè no se la va creure. Hem de deixar-ho aquí. Barça demà, veureu? Veureu el Barça? Esteu amoïnats, esteu preocupats? Aquella cosa que li agafa... A mi em preocupa que passen els anys i no aconsegueixo el grau de maduresa que hauria de tenir respecte a un partit de futbol. Certifico. Pots certificar-ho plenament. Em sembla que és alguna cosa que jo he fet malament a la vida. Però em continuo emocionant com una criatura. I crec que aquesta és la gràcia del futbol. Però no tant, no tant. Gràcies. No soc violent, no t'has de... No, ja ho sé. Gràcies, Jaume Roures. Gràcies, Màrius Carol, per haver estat aquesta nit amb una conversa llarga sobre poder i mitjans de comunicació. I el camarot del capità. El documental del judici i el camarot del capità. Imagina't si hi ha coses a fer. Gràcies a tots dos. Me'n vaig a buscar... Abraçada.